Sí, aquí. Sí, tu. Sí, creuen que els àrbitres estan perjudicant el Barça? Home, és que és evident que àrbitre és una paraula esdrújula, no? Àrbitre, àrbitre. Ja, però a veure, no creuen que és molt evident la diferència de criteri quan s'arbitra el Madrid que quan s'arbitra el Barça? I tant. Miri, ara seré políticament incorrecte, però... I em tiraré un rot. Bueno, però a veure, és molt curiós que després de les acusacions de Villarato... Prou! Al Barça no parlem dels àrbitres. I mai ho farem. Però el que sí que podem fer és... cantar dels àrbitres. Nascuts entre Cádiz i Avilés i ni un de sol que sigui blaugrana. D'una sola cosa en pots estar segur, estan tots molt tocats de l'ala. Ni una falta a favor prop de la porteria, però en canvi en Piqué el van expulsar. El nou somriu i espera al pàrquing, ningú no el sancionarà. I un dit de l'ull no és cap problema, és una inspecció ocular. Gerard, et toca! Bona nit, la Félix! Jo parlava del Piqué, però aquest no l'ha vist. En Ramos no li xiulen mans, en sortim una com un dandy. No distingeixen entre el bé i el mal, confondrien Pepe amb Gandhi. Sembla ser que els àrbitres ara en tenen mania. Massa anys de sequera han tingut els blancs. Surten Godall tirant-nos merda I a la caverna fa trempar. Ja es poden conflictar la Lliga, que anem a Europa a guanyar. A guanyar! Gràcies. Ostres, Gerard, gràcies, tio. Ets un paio molt enrotllat. Sí, des de jove que volia cantar amb tu. Jo també t'admiro molt. Una abraçada. Però... això és un bany de sang. Estàs com una cabra, tio. Això es passa per copiar-me la cançó.